Porto més de 95.000 representacions d'Immortal. El públic riu molt, sold out des del dia de l'estrena, però jo ja no puc més, de veritat. Si repeteixo una sola coma d'aquest text, em tornaré boig. L'escena del publicista al Vaticà és divertida, la de la mort en plan travesti... La muerte da morbo. Però per mi justeja. I t'ho puc dir que he repetit aquest text fins a l'extenuació. Justeja. No em convenceràs, Carles. No podem fer un Shakespeare, sisplau, deixa'm fer una altra cosa. Hamlet, Otelo... No, un segle més i prou no, Carles, ni una dècada més. S'ha acabat, prou, de veritat, que em tornaré boig. Val, 100.000 i prou? 100.000 i prou, però ni una més. Vale, ok. A les 100.000 plego. 100.000. Farem les 100.000.